Bon dia, benvinguts a l'Oval. Avui us presento un projecte per utilitzar l'electrònica en desús. Li vull donar una segona vida a una font d'alimentació d'un ordinador. L'ordinador ja no funcionava, s'havia quedat antic perquè els components ja no eren suficient potents per poder treballar-hi en comoditat. Per això vaig decidir desmuntar-lo i guardar totes aquelles parts que podia utilitzar en un futur, com és el dia d'avui, i la resta les vaig portar perquè reciclessin. Entre aquests components hi ha una font d'alimentació, que és la que esteu veient, i sobre la que avui anirà aquest vídeo. Amb la font d'alimentació podem aconseguir diversos voltatges, de 3, de 5, 12 i menys 12 volts. Amb el de 12 i amb el de menys 12, al final són 24 volts, que també els utilitzarem per encendre uns llums LEDs. A continuació us aniré ensenyant com fer això possible. Aquesta font concretament és de 600 watts i la faré servir per alimentar la talladora làser, la qual ja us he ensenyat en vídeos anteriors. També hi connectaré uns ventiladors per poder extreure els fums, uns llums LEDs per poder veure com està anant el tall quan la caixa està tancada i un compressor per bufar el tall i que quedi un resultat més net. Primer de tot el que fem és obrir la font d'alimentació. No necessitem tants cables, així que desoldem tots els que no són necessaris. Vaig desoldar tots els que alimentaven disc durs i dispositiu externs i em vaig quedar només amb els connectors que van a la placa. Un cop desoldat tot el cablejat, vaig tornar a muntar la font d'alimentació. Per aconseguir els diversos voltatges, hem de tallar els cables al connector i els agrupem per colors. Un cop els tenim agrupats, pelem els cables i els col·loquem en una regleta per poder fer les connexions de manera més fàcil. També he unit els cables amb termoretràctil per deixar un acabat més net. Un cop tenim tots els cables per colors, podem fer dues coses. Buscar la referència de colors per internet o agafar un tèster, que és el que he fet jo, i anar comprovant les connexions a veure quin voltatge ha de tenir. Jo us deixo aquí una imatge de com ho he col·locat jo i quin voltatge té cadascun. Si connectéssim el taronja amb el negre tindríem 3 volts, el negre amb el vermell 5 volts, el negre amb el groc 12 volts i el groc i el blau ens donarien 24 volts. També hi ha un cable, que és el de color verd, que si el juntem amb un dels negatius, amb un cable negre, podríem tenir un botó per controlar la font d'alimentació. A continuació us deixo un resum de com he acabat jo el quadre de comandaments pel tall làser i com he deixat tot ben organitzat i bonic dintre de la meva talladora. Espero que us hagi agradat i si teniu qualsevol dubte el podeu deixar als comentaris i us respondré.
but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew